Continuem avui el nostre cicle de conferència i avui en Àlvar Garola Crespo ens parlarà sobre infraestructures i gestió de mobilitat, reflexions sobre l'impacte en el territori ambiental i social. No he dit res perquè tot això ho teniu ja en el títol. Àlvar Garola és barceloní, va néixer al centre de Barcelona, al centre històric, al carrer Ciutat. Va fer els estudis d'economia per la Universitat de Barcelona. Ha estat investigador a la Universitat de Stanford amb disseny i anàlisi de models de previsió econòmica. Ha treballat en un gabinet que es diu justament Gabinet d'Estudis Econòmics entre l'any 1984 i l'any 1999 com a gerent de projectes. És a dir, que el director d'aquest gabinet és el que va ser guardonat amb el primer premi de la Societat Catalana d'Economia que vam atorgar sobre el potencial econòmic de les ciutats de Catalunya. I en aquest estudi l'Àlvar Garola hi té molts diversos capítols. És a dir, que és un honor per nosaltres rebre amb una persona que fa bastants anys vam guardonar. Ha dirigit estudis en temes d'economia del transport, dotació d'infraestructures, sector de la construcció i economia territorial i urbana. Des del 1991 és professor a la Universitat Politècnica de Catalunya, el qual no deixa de tenir un gran mèrit que un economista doni classes oficialment a la Universitat Politècnica de Catalunya, concretament en el Departament d'Infraestructura del Transport i del Territori. També imparteix docència en la titulació d'Enginyeria de Camins i en els màsters de Logística, Transport i Mobilitat, Enginyeria Ambiental, Sostenibilitat i Gestió d'Infraestructures. I ara és doctor en el Programa de Gestió del Territori i Infraestructures de Transport d'aquesta universitat. Àlvar, hem vingut aquí a escoltar-te i després ens permetràs que segurament et fem algunes preguntes o alguns comentaris, però tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I evidentment no només us permetré, sinó que m'agradarà entrar en un debat posterior perquè em sembla que és el que més pot enriquir aquesta xerrada. Agrair-vos a tots la vostra presència, agrair a la Societat Catalana d'Economia la invitació a participar en l'acte d'avui. Un acte que té un títol d'infraestructures, gestió de la mobilitat, reflexions sobre l'impacte en el territori, ambientals, socials, que és un títol d'aquests llargs, ampli, ambigu, i que de fet en si mateix no diu res, sinó que bàsicament el que intenta és marcar una mica els temes dels quals vull parlar avui, i que és semblant al títol de la tesi doctoral en la qual es basa, perquè de fet això no és més que el resum de la tesi doctoral que vaig tenir l'ocasió de presentar fa un parell de mesos, i que és una tesi doctoral també particular per diverses coses. Una, per l'edat. No tinc el perfil, evidentment, d'un estudiant que hagi acabat la carrera, hagi entrat en un programa de doctorat i hagi fet la seva tesi doctoral, sinó que és una tesi doctoral feta en base a una experiència anterior. I, de fet, moltes de les coses de la tesi que veurem aquí formen part de treballs i estudis que he tingut ocasió de realitzar amb els anys d'activitat acadèmica i professional, i que he intentat i que fa que aquesta tesi tingui una mica una interrelació entre part aplicada i part teòrica, que, bueno, que em semblava que era una miqueta interessant. I també és particular perquè, com ja ha comentat l'Eduard Arruga, jo soc economista i des de fa molts anys treballo a l'Escola de Camins de la UPC. Per tant, una combinació una miqueta estranya i curiosa, però que en el fons m'ha permet treballar de manera multidisciplinar amb el tema de les infraestructures. I aquest és el tema del fons base, que és una miqueta l'eix conductor d'aquest treball. Un camp amb el qual els economistes hem participat sempre amb la part més financera i que potser no hem treballat tant o no hem entrat tant en el tema més d'avaluar els impactes que hi ha darrere de les infraestructures,
I l'avaluació que en fem, és a dir, per què les infraestructures tenen èxit, per què les hem de fer, quines i en quin sentit. I el que jo volia amb aquest treball és fer una aportació una miqueta amb aquest debat. De fet, el fet de que els economistes treballem en l'àmbit de les infraestructures o a l'escola de camins, amb enginyers de camins, no és una cosa nova. I de fet, quan estava preparant o estava treballant la intervenció al voltant d'aquesta xerrada, vaig trobar uns apunts d'economia de l'Escola de Camins de Madrid de l'any 1880, és a dir, fa 100 anys. Era una assignatura que s'impartia a quart curs, sempre han tingut una formació econòmica. Curiosament, 100 anys després, l'assignatura d'economia també estava a quart curs, el qual volia dir que el plan d'estudis havia canviat relativament poc en un segle. Amb aquests apunts, que són apunts molt interessants, apunts a mà, fets a mà, amb 600 pàgines, que expliquen un curs d'economia política molt, molt, molt convencional, molt interessant, i amb el qual, de fet, només hi ha dues moments amb el qual es refereixin a economia amb infraestructures, que són aquests dos que apareixien destacats aquí al costat. I que no deixen de ser curiosos el fet de dir que els productes de la indústria s'han de transportar d'un lloc a l'altre del planeta, una globalització a l'any 1880, i que hem de ser capaços de planificar les zones amb les quals hem de generar les nostres infraestructures, aquesta idea de planificació d'infraestructures. I d'altra, la importància de les infraestructures. La indústria transportadora constitueix l'enllaç econòmic de la resta d'indústries sense les quals les altres no existirien. És a dir, la importància de les infraestructures com generadors de riquesa i com generadors o impulsors de la base productiva local. I de fet, això és una idea que ja en el 1880 apareixia, però que hem anat desenvolupant al llarg de tots aquests anys. Aquesta transparència està treta d'un treball, però el que em feia gràcia era explicar la idea de la Unió Europea, que ja es reflectia en l'informe Emerson, per exemple, dels anys 90, amb el qual venia a dir que la competitivitat d'un territori és fruit bàsicament de dos factors: una dotació d'infraestructures adequada i un nivell educatiu adequat. Educació per tenir activitats de valor afegit alt i infraestructures per ser capaços d'aprofitar els elements en quant a cost de transport, en quant a cost de matèries primes, en quant a capacitat de vendre els productes en el mercat més eficients. És a dir, els dos factors bàsics que feien d'un país fos competitiu a llarg termini. I era curiós que la Unió Europea influïa aquests dos factors com únics factors de competitivitat. A partir de Lisboa, dels acords de Lisboa, afegeixen un tercer que és la recerca, però la recerca no és res més que educació aplicada per crear noves línies de treball. Per tant, seguim donant voltes a aquests dos orígens. I de fet, la Unió Europea, quan analitza les seves polítiques d'infraestructures, utilitza instruments de tipus econòmic. I de fet, aquest quadre que està tret del pressupost de l'estratègia pressupostària dels últims 7 anys, el que expliquen és que totes infraestructures hem de ser capaços de veure dues coses: l'impacte econòmic que té aquesta visió macroeconòmica del territori, de l'impacte de les infraestructures, i això ho hem de mesurar a partir del seu impacte sobre el PIB, sobre els llocs de treball, etc., i una visió microeconòmica que la Unió Europea recomana a partir de les metodologies tipus cost-benefici, és a dir, veure si les infraestructures generen uns beneficis superiors als costos que comporten. I és aquesta doble visió micro i macro la que la Unió Europea utilitza per avaluar quines infraestructures s'han de fer. En base a això, el que jo proposava amb el meu treball, amb aquesta tesi, i em prometeu explicar-ho aquí, eren bàsicament aportar algun aspecte metodològic que ajudi a millorar la presa de decisions en el món de les infraestructures i incorporar aquests elements d'anàlisi econòmic dintre d'aquest món de les infraestructures que moltes vegades l'hem passat molt de puntetes. És un enfocament basat bàsicament en infraestructures viàries i de fet ara veuran els exemples que jo he triat, però que és ampliable a altres infraestructures i a altres àmbits de treball. És un enfocament d'aquest de tipus marginal, molt, molt amb el sentit econòmic de marginal, de veure el concepte, els beneficis i costos marginals de prendre una determinada actuació. I que, en el meu cas,
Jo l'he utilitzada per estudiar casos concrets en vies d'alta capacitat fets a Catalunya en els últims anys. I aquí veuran exemples de l'eix de Bracons, de la C16, de la C32, de la C25, aquestes infraestructures que jo he anat utilitzant en el meu treball per anar provant les coses que jo anava realitzant. I en aquest sentit, aquestes dues fotos d'aquí davant, les primeres, aquestes d'aquí dalt, em fa gràcia tornar-les a recuperar, perquè les vaig utilitzar l'any 2004 en una conferència aquí a la Societat Catalana d'Economia, perquè en aquell moment estava en marxa o estava en discussió, tota la discussió al voltant de l'eix de Bracons, es tenia que fer-se o no. Amb el Pere Lleonard vam tenir ocasió de fer l'estudi de cost-benefici de l'eix de Bracons, i dintre de la discussió que hi havia en aquell moment sobre l'eix de Bracons, hi havia un tema que a mi em preocupava molt i que de fet explica part de l'interès d'aquest treball, i és que quan miràvem l'eix de Bracons, que és aquest mapa d'aquí, el que sempre discutíem era el problema de l'eix bicolot, el problema de l'impacte ambiental, de l'impacte territorial, de les relacions de mobilitat entre les dues comarques. I quan aixecàvem l'angular i vèiem en perspectiva el territori, el que vèiem era part d'un eix molt més llarg que venia de França i estava cap a la península i que, per tant, tenia molts efectes sobre tota la vertebració de la part central de Catalunya. I que, d'alguna manera, es creava una de les típiques polèmiques o els típics problemes en infraestructures, que és uns beneficis molt globals, uns beneficis d'aquest eix que van des de França fins a l'interior de la península, i uns costos molt locals, com els costos ambientals i paisatgístics es concentraven en un determinat territori. I és una miqueta l'anàlisi d'aquests beneficis i costos d'escala local el que a mi m'ha interessat i que d'alguna manera explica part d'aquest treball que ens ensenyaré. De fet, la tesi doctoral tracta bàsicament de quatre temes, dels quals m'interessarà sobretot segurament parlar més dels dos primers, i els dos segons els passaré més de pressa, sempre amb l'espera de que amb el debat posterior puguem profunditzar en alguns d'aquests elements. De fet, el que jo proposava amb el meu treball i es proposo d'analitzar aquí és, d'una banda, si podem analitzar quin és l'impacte amb el territori local de la construcció d'una infraestructura. Si podem veure l'impacte a escala molt local de les infraestructures de transport i veure si realment tota aquesta idea des de l'informe Emerson fins a qualsevol política que portem a terme de la importància de les infraestructures, realment la podem captar a escala territorial local. I els altres dos últims que tenen més que veure amb aquests elements de microeconomia, de l'anàlisi cost-benefici. Si podem valorar d'alguna manera l'impacte ambiental de les infraestructures que creem a partir de les funcions ambientals que es perden en un territori, doncs comentarem el que és amb això. I finalment introduir un element que a mi em preocupa de cara al futur i que segurament ara és poc preocupant, que és el valor de la privacitat en temes de mobilitat. Anem a pams, comencem per els primers, que són potser els més clàssics perquè tenen a veure amb economia urbana, amb economia territorial i amb l'impacte local d'infraestructures, a escala molt local. Quan intentem avaluar l'impacte de les infraestructures en un territori, normalment utilitzem les taules input-output. Les input-output ja les coneixem, és una estructura, és una matriu que en el fons el que intenta és veure les relacions productives entre un determinat territori i que aquesta foto fixa la utilitzem després per veure l'impacte que té en un territori una determinada actuació, normalment en termes d'inversió. L'avantatge de les taules input-output és que permeten avaluar no només l'impacte directe, la despesa que es fa en un territori quan es construeix una infraestructura, per exemple, sinó també els impactes indirectes induïts, és a dir, els impactes sobre altres sectors productius i sobre l'increment de renta de la zona, amb la qual cosa ens dona una visió molt global de quin és l'efecte que té una determinada política d'inversió. Té una sèrie de limitacions, bàsicament que necessiten molta informació, per tant, és molt cara de realitzar en termes d'informació i això fa que es facin no de manera periòdica, sinó que es facin en temps concret, de manera discreta. Té altres problemes metodològics, com per exemple el tema de l'estabilitat estructural, és a dir, que fem un anàlisi molt determinat i l'utilitzem per coses anys posteriors. Per tant, té una sèrie de dificultats, però és una eina molt útil per veure l'impacte d'una determinada actuació. De fet, tots els països i la major part de regions tenen taules input-outputs creades, desenvolupades i molt ben fetes, però una miqueta allò que comentàvem fins i tot del tema temporal, l'última que hi ha a Catalunya és del 2011,
amb alguna estimació pel 2014 parcial, però estem treballant amb dades relativament antigues. La taula imputable catalana és molt completa, distingeix entre fluxos interns, fluxos externs, per tant, a partir de l'anàlisi d'una determinada infraestructura o una determinada inversió, podem veure l'impacte que té sobre Catalunya i sobre l'exterior. El que no podem fer-ho, o el que no som capaços de fer encara, és l'impacte a una escala inferior. És a dir, que quan nosaltres ens plantegem la infraestructura o l'eix entre Vic i Olot, som capaços d'avaluar quin efecte pot tenir aquesta inversió en un territori, a Catalunya, però no a la zona de Vic i d'Olot. No teníem eines per fer-ho. I clar, això és, d'alguna manera, és el problema que s'hi comentava abans. Sabem que aquest eix provoca uns impactes globals, però no sabem quin és l'impacte real que provoca ni la creació ni l'ús en un territori concret amb el qual travessa. És a dir, coneixem les molèsties però no els beneficis concrets. Llavors, què fem amb territoris més petits? Doncs normalment no ho calculem. A vegades utilitzem taules d'altres zones adaptades, a vegades utilitzem eines com els multiplicadors, però cap d'ells ens dona una idea bona, concreta, de quin és l'impacte local. I de fet, el que jo plantejava amb el meu treball, i no entraré en temes massa metodològics, a menys que després amb el debat surtin, però amb el que jo plantejava amb el meu treball era intentar comarcalitzar una taula input-output. I entès que realment el producte no és una taula input-output comarcal. El producte és intentar veure aquest impacte que genera l'economia a una inversió en un territori, quina part d'ella es podria quedar a la comarca. Per fer-ho, utilitzar un sistema mix basat bàsicament en el concepte de coeficients de localització, és a dir, amb la idea de dir a mesura que una comarca tingui una determinada estructura productiva serà capaç d'aprofitar el potencial que genera una determinada inversió. És a dir, si resulta que tenim necessitats per fer aquesta inversió d'activitats relacionades amb el metall, òbviament, si hi ha empreses del metall en el territori, seran capaces d'aprofitar les oportunitats, etc. I d'uns mètodes que estan pensats per actualitzar temporalment les taules input-output, que són aquests mètodes RAS que apareixen aquí, que jo els utilitzo per fer-ho a escala territorial. Al final, la idea és afegir una línia a la taula input-output que sigui capaç de dir-me l'impacte local, l'impacte amb el territori. I aquesta és una miqueta la primera part de l'aportació que jo intentava fer amb aquesta tesi doctoral. Insisteixo, la metodologia, en tot cas, la podem comentar si vostès creuen convenient posteriorment, però deixem entrar amb els resultats que jo obtenia aplicant aquesta taula input-output territorialitzada. És a dir, l'eix Vic-Olot, l'eix de Bracons, és una inversió de 308 milions d'euros, un 45% fet en mitjans locals, un 45% en mitjans de la resta de Catalunya i un 10% en mitjans de la resta d'Espanya. Com sé aquestes xifres? Doncs preguntant directament a les empreses contractistes quin era el seu grau d'utilització de recursos locals, subcontractistes locals, etc. Aquesta inversió es va fer en un període de temps llarg, és a dir, és una inversió, és curiós que sigui una carretera relativament curta, però que va trigar 6 anys en fer-se per tots els problemes d'adaptació al tema paisatgístic, al tema ambiental que s'anava de fer. Doncs bé, a partir d'aquí, utilitzant la taula input-output, el que d'alguna manera som capaços de fer és diferenciar quina part d'aquests de l'economia, de l'activitat econòmica generada per aquests 308 milions d'euros, es va quedar a l'economia local, se'n van a la resta de Catalunya, se'n van a la resta d'Espanya o se'n van a l'estranger. Normalment les taules input-output treballen amb 3 indicadors. L'indicador de la producció, que és el més evident, l'indicador del valor afegit brut i l'indicador dels llocs de treball a partir de productivitats mitjanes. Per tant, el resultat era que al final aquests 308 milions que havien generat una activitat econòmica molt superior, al final un 24% del total de l'activitat econòmica es havia quedat amb el territori de les dues comarques compreses entre Osona i la Garrotxa. És a dir, de tot l'impacte econòmic que es havia produït, una quarta part havia pogut ser atreta al territori. Un 60% s'havia anat a la resta de Catalunya i la resta s'havia anat a l'Espanya i l'estranger amb quantitats molt més petites. És a dir, el territori és capaç de captar una part d'aquests beneficis generats per les inversions i, a més, tenim un instrument que ens permet arribar a veure quina part podem captar. I això és significatiu. I, de fet, només aquesta inversió, estem parlant d'una sola inversió,
Per exemple, l'any 2008 va representar el 0,4% del PIB de les comarques. Aquestes xifres, com sempre amb economia, semblen petites, però no és veritat. Un 0,4% del PIB comarcal atribuïble a una sola actuació és molt significatiu en una economia, per exemple, que en aquell moment estava creixent el 2-2,5%, és a dir, una quarta, un 20-25% de tot el creixement econòmic de la comarca era degut a aquesta inversió. Aquí són sensibilitats perquè diguem que hem provat diferents models, però que en el fons tots hem parlat entre el 24-26%, per tant els models són bastant robustos. Per què és important tenir-ho en compte, més enllà de per saber quina part, per poder dissenyar polítiques al respecte? És evident que una inversió, i menys en infraestructura, no s'ha de fer per raons de creació de llocs de treball o de PIB en un determinat territori. Les inversions en infraestructures s'han de fer perquè les infraestructures siguin útils. Però també és veritat que les polítiques conjunturals que fem poden adequar-se a aquests cicles, sabent l'impacte que tindran sobre el territori. I aquest impacte depèn de moltes coses. Depèn de la tipologia d'inversió, depèn de la base productiva existent a cada zona, depèn de a qui contractem o subcontractem els recursos. I, de fet, aquests gràfics que veuen aquí és simplement la diferència, això és per la C25, per l'eix transversal, un estudi semblant, és la diferència entre utilitzar subcontractistes locals o no utilitzar-los. La diferència en quant a impacte local és realment brutal. Clar, quan jo que em plantejava aquesta última pregunta que no té resposta és, clar, una infraestructura, per exemple, com l'AVE, que té un component tècnic molt més important que el que pugui tenir les carreteres, per exemple, que per tant tindrà poca utilització de recursos locals, quin impacte genera sobre el territori? Doncs segurament molt poc a nivell, per exemple, de construcció d'inversions. Aquestes eines, a més, no és només útil per analitzar les actuacions sobre un territori d'una inversió, també poden ser útils sobre altres sectors. I estic pensant, per exemple, en el tema del turisme. El turisme, en el fons, és un sector que analitzem normalment a partir de, també utilitzant eines input-output. Per què? Perquè es tracta d'una despesa addicional provocada en aquest cas pels turistes que podem afegir com una demanda addicional a la nostra taula input-output per veure l'impacte en el territori. I clar, normalment calculem a partir de la despesa que fan els turistes, però si tenim eines com aquesta, com la taula input-output comarcalitzada o en àmbit local, el que podem analitzar no és només l'impacte global d'aquesta actuació, sinó també l'impacte que té en un territori concret. Quan ara està molt d'actualitat el tema del turisme, dels seus impactes, quan, per exemple, ahir per la nit es parlava de temes al voltant de l'utilització turística de la Costa Brava, o quan el Miquel Puig, em sembla que ahir comentava doncs, els perills de la comunitat del turisme, és important tenir aquestes eines i veure on es queden, on es van a parar els beneficis derivats de l'arribada de turistes a un determinat territori, que no és sempre el territori quan arriben, sinó poden ser altres territoris que tinguin una base productiva que s'hi permeti crear activitat per satisfer la demanda d'aquests nous turismes. I de fet, és, per exemple, és important veure que portar a terme polítiques que permetin fer que una base productiva local sigui més potent i estigui més ben estructurada, que permetin aprofitar molt més els beneficis d'una determinada actuació, una determinada inversió, una determinada demanda, com és el turisme. El segon punt que a mi m'interessava remarcar amb aquesta tesi, amb aquest treball, era l'impacte de les infraestructures un cop ja portades a terme. És a dir, tenim un impacte d'inversor, però també tenim un impacte que és l'important, que és l'impacte un cop tenim una infraestructura construïda. És a dir, el paper de les infraestructures com factor de desenvolupament. I aquí ens trobava un altre problema a escala novament local, territorial molt petita. Per què? Perquè tots estem segurs o tots estem i hem desenvolupat eines al voltant de la importància que tenen les infraestructures com un factor de desenvolupament d'un territori. I tan important és això que dins de la Unió Europea, amb els fons de cohesió, el Banc Mundial, amb els fons d'infraestructura, cada cop que intentem desenvolupar un territori, el primer instrument d'anàlisi, la primera eina són les infraestructures, i això és el que generem habitualment. I no només ho diem a escala
a escala doncs, de concepte, a escala conceptual, sinó també a nivells empírics. Tens que l'any 89 l'economista americà David Schauer va començar a trobar uns models economètrics que permetien relacionar la dotació d'infraestructures amb el PIB d'un territori. Hem fet milers d'anàlisis, que aquí no es veuen, però és igual, que el que fan que ens han donat la raó a tot això, explicant que sempre, quan tenim una major dotació d'infraestructures, és un símptoma, un element important per incrementar el nivell de riquesa i, nivell, per tant, de qualitat de vida d'un territori. I a la inversa, encara més, la manca d'infraestructures és un fre molt important al desenvolupament d'un territori. També sabem que això no és lineal, i aquest gràfic d'aquí és simplement el que hem d'explicar és això, que és que aquest impacte va disminuint amb el nivell de desenvolupament, i sembla lògic. Quan un país té moltes infraestructures, l'impacte marginal d'una nova és menor. Però, tot i així, no és mai pla ni zero. Les infraestructures són un element clau per al desenvolupament d'un territori. Però tot això, que ho sabem de manera agregada, que ho sabem amb mètodes empírics, no ens costa molt demostrar-ho a escala local. I, sobretot, ens costa molt veure quin és el mecanisme que provoca aquest esperat increment de productivitat d'un territori amb una major dotació d'infraestructures. Llavors, jo el que aquí plantejava amb aquest treball, amb aquesta tesi, és simplement utilitzar dos instruments clàssics de l'anàlisi regional, de l'economia regional, que és un davant de l'anàlisi Shift-Share, i l'altre, l'anàlisi empresarial, per poder veure quina part de l'impacte, si podíem relacionar determinades infraestructures amb canvis en l'estructura productiva d'un territori que hagin generat un increment d'activitat. L'anàlisi Shift-Share, que apareix aquí amb aquesta fórmula, el que intenta és un anàlisi expost, és a dir, posteriori, que el que intenta és, a partir d'un creixement econòmic determinat, separar-lo en tres vectors. D'una banda, el que correspon a la dinàmica global, és a dir, si l'economia, el món va bé, l'economia d'Europa va bé, l'espanyola va bé, la catalana va bé i la d'Olot també, per què? Perquè hi ha un impacte de cicle econòmic positiu. El que és l'impacte, l'estructura productiva, és a dir, si tenim una estructura productiva de base i tenim, això condiciona molt la nostra evolució econòmica, per què? Perquè tenim una estructura que en funció d'aquesta estructura estigui en una etapa conjuntural favorable o desfavorable afecta el nostre creixement. I després el que les tècniques d'aquesta Shift-Share anomenen la dinàmica pròpia, és a dir, la que no es pot explicar per factors externs ni per factors sectorials i que per tant hi ha algun element addicional que és el que explica aquest comportament diferencial. Llavors, podem relacionar aquesta dinàmica amb canvis en infraestructures? És molt complicat fer-ho, bàsicament perquè ens costa molt tenir una base de dades bona sobre moltes infraestructures, quan s'han començat, quan s'han acabat, etc. En aquest cas, jo el que vaig fer va ser analitzar dos casos concrets, dues coses que a mi em semblaven molt interessants perquè eren casos que tenien que veure en àmbits locals, bàsicament comarcals, molt tancats i amb problemes d'accessibilitat, i veure si realment alguna via, algun increment de dotació d'infraestructures havia generat un canvi en l'economia del territori. I concretament, aquí n'hi ha dos, un que té a veure amb la C32, l'autopista de Barcelona, o més bé de Castelldefels fins al Garraf, que en el seu moment, s'inaugura l'any 92, i que trenca el que és un problema d'accessibilitat important en el territori del Garraf, que és el massís del Garraf. I d'altra banda, el ja comentat Eix de Bracons, que trenca també la manca d'accessibilitat que tenia tradicionalment la Garrotxa cap a Osona i cap a l'àrea metropolitana amb un accés més directe. Quan analitzem els dos casos, el que trobem és dues coses que les fan molt semblantes. Quan s'inaugura l'autopista del Garraf, els propers, els següents 5, 6, 7 anys, el Garraf és una de les comarques amb major creixement econòmic de Catalunya, canviant un cicle econòmic anterior. No és la que creix més, de fet és la segona. La que creix més és el Baix Penedès, que no és una comarca on arribi l'autopista, però sí que és veritat que guanya molta accessibilitat gràcies a aquesta autopista. I el que es nota al Garraf és un increment molt important de la dinàmica pròpia a partir de l'anàlisi Shift-Share. És a dir, hi ha una dinàmica pròpia que apareix nova, que no existia anteriorment i que deixarà d'existir posteriorment. És a dir, que en algun moment hi ha alguna cosa que canvia l'economia del Garraf l'any 92
que genera un impacte, una onada que dura uns anys i que després posteriorment es va diluint. I llavors la comarca del Garraf deixa de tenir aquesta dinàmica pròpia per passar a comportar-se com una comarca que depèn molt més dels cicles més globals de l'economia catalana i nacional, etc. En el cas de la Garrotxa, el que s'observa és que una cosa semblant, un cop obert les de Bracons, torna a ser les comarques amb un major creixement econòmic de Catalunya posteriorment. I de fet, en el cas de la Garrotxa, aquesta dinàmica pròpia és la més important de totes les comarques catalanes i destaca amb un cicle conjuntural, això estem obrint el període 2009-14, per tant, de cicle econòmic negatiu, va? Doncs, en canvi, la Garrotxa manté una dinàmica pròpia molt significativa i molt diferent de l'anterior. Aquesta dinàmica pròpia la podem associar a la millora d'accessibilitat? Evidentment, no tinc elements per dir que és això el que l'ha provocat, però tampoc hi ha cap altre canvi a l'economia local que ho justifiqui. Per tant, sí que d'alguna manera aquestes tècniques d'anàlisi regional el que permeten dir és que quan trenquem la manca d'accessibilitat en el territori, generem una onada de creixement econòmic que dura un determinat període i que modifica les pautes anteriors. I com les modifica? I aquí ve la segona part de l'anàlisi, que seria la utilització d'eines d'estructura empresarial. En el cas del Garraf, per exemple, una cosa que es va poder fer és veure quina era l'estructura productiva empresarial de la comarca abans i després de l'autopista. I el que es nota és un canvi radical. És a dir, però un canvi radical vol dir que en 10 anys l'estructura industrial de la Garraf va canviar radicalment. És a dir, les empreses, simplement les empreses més associades al model tradicional de la comarca van desaparèixer, substituïdes per una indústria nova que amb sectors productius diferents i que s'aprofitava de l'accessibilitat a Barcelona i a les grans àrees de port i aeroport que tenia el Garraf gràcies a aquesta nova infraestructura. I no he portat aquí la llista d'empreses, que seria molt interessant veure la llista d'empreses abans de l'autopista i després perquè es vegin els grans canvis que es van produir, però també és molt significatiu el canvi d'aquest gràfic. És a dir, el turisme, el Garraf, no va créixer quantitativament 10 anys després de l'autopista. De fet, estem parlant de passar de 2.400 a 2.600 places hoteleres. Per tant, no hi ha un creixement molt gran quantitativament, però hi ha un canvi brutal qualitativament. El que abans de l'autopista era una estructura hotelera bàsicament de pensions i hotels d'una estrella, es converteix en hotels de 4 i 5 estrelles. El que era abans un turisme bàsicament local es converteix en un turisme internacional. És a dir, sí que, en el cas del Garraf, queda molt clar que el trencament de la no accessibilitat del Garraf canvia l'estructura productiva. És a dir, el canvi que provoquen les infraestructures són canvis radicals, no són canvis graduals, no és millores de productivitat per a les empreses instal·lades que s'aprofiten d'un entorn millor, és un canvi radical en l'estructura productiva. Que, evidentment, un cop ja s'ha produït, un cop s'ha canviat aquest canvi, segurament ja no es tornarà a produir perquè no hi ha cap element que ho justifiqui i que per això l'economia del Garraf, a partir d'una dècada posterior a l'autopista, es consolida amb una base productiva ja existent. I a Bracons no tenim tants anys per fer aquest canvi, però a Bracons sí que detectem una arribada de noves empreses, una base sectorial molt més àmplia, és a dir, la base sectorial de la Garrotxa s'ha ampliat amb sectors nous fins ara inexistents, una economia més diversa i una cosa curiosa, que és quan la Garrotxa tenia un creixement de productivitat molt inferior amb la dècada anterior a Bracons a l'economia catalana, dins de Bracons creix amb una productivitat superior. Com sempre, no tinc elements per dir Bracons canvia i és l'únic element que fa que això canviï, però sí que és veritat que la millora d'accessibilitat provoca uns canvis amb la base productiva que estan amb la base d'aquest canvi amb la productivitat. Per tant, diguem-ne que el que jo intentava comentar amb aquest treball, que és la primera part de la tesi doctoral, és podem avaluar l'impacte que generen unes infraestructures en un territori a escala local. I convé fer-ho, perquè a partir d'aquí és quan podem prendre decisions o prendre polítiques que ens permetin aprofitar al màxim
aquests impactes de noves infraestructures. És a dir, segurament no n'hi ha prou amb fer infraestructures i deixar que les coses vagin al seu aire. Segurament el que hem de ser capaços és de generar polítiques d'acompanyament per aconseguir que aquestes infraestructures realment tinguin un impacte important sobre el territori que ho estan servint i que trenquin aquella sensació que jo us comentava abans amb el cas de Bracons, que els beneficis són molt globals, molt generals, afecten a molta gent, però els costos es concentren en determinades parts del territori. Si som capaços d'avaluar els beneficis i veure que realment hi ha una possibilitat de generar activitat productiva al voltant d'aquestes noves infraestructures que generen millores d'accessibilitat, també serem capaços de que el territori es beneficiï d'aquest impacte, d'aquesta onada generada per les noves infraestructures. Els altres dos temes de la meva tesis anirem un més de pressa perquè potser són temes més metodològics i en tot cas, si volen, els podem anar discutint al voltant de la xerrada posterior o del posterior. Un té a veure amb una cosa que també ens passa quan analitzem infraestructures. Insisteixo, els dos temes anteriors tenen a veure amb l'impacte regional i local de determinades infraestructures. Els que venen ara tenen més a veure amb aquell impacte microeconòmic, és a dir, amb l'anàlisi de tipus cost-benefici. A veure, jo que porto molts anys donant classes a l'Escola de Camins, i a més tinc una assignatura que ara es fa a primer curs, una de les primeres coses que jo us explico als meus estudiants, perquè vegin la importància de ser capaç d'utilitzar eines econòmiques amb l'anàlisi d'infraestructures, és una transparència en quatre aeroports. Els aeroports d'Alguaire, l'aeroport de Castelló, l'aeroport de Ciutat Real i l'aeroport de Múrcia. Són quatre aeroports que evidentment mostren que qualsevol mena d'anàlisi amb eines econòmiques que fem són inversions quan menys molt dubtoses. Una és per manca de demanda, potser el tema de Castelló i el tema de Múrcia, que és potser més evident, una ciutat com Múrcia que tingui dos aeroports internacionals sembla una miqueta exagerat. A casa de Ciutat Real és un problema de planificació, com podem fer un aeroport quan ampliar el de Barajas, amb el qual ens carreguem qualsevol tipus de demanda que tingui, i el de Lleida segurament un aeroport que hem fet sense saber ben bé per què el volíem, quin és el model de negoci que hi havia darrere d'aquest aeroport. Doncs bé, jo us ensenyo això una miqueta per comentar, a partir d'aquí us explico la necessitat de ser capaç de veure els beneficis que pot comportar una infraestructura a priori abans d'invertir els diners necessaris per fer-la. Tot això ens ha portat a desenvolupar eines, la més habitual amb anàlisi d'infraestructures és l'anàlisi cost-benefici, que el que intenta és comparar els costos d'una determinada actuació amb els beneficis intangibles que genera en un territori, la seva existència. Són mètodes que el que es basa en intentar veure els beneficis, quantificar-los i monetitzar-los de manera que puguem comparar els costos amb els beneficis que genera. A partir d'aquí utilitzen eines que tots coneixem, que venen del món financer, les TIRs i les BANs, però aplicades en termes socials, ens permeten introduir aquesta, a priori, la idea de si una infraestructura serà útil o no per un determinat territori. Aquest quadre d'aquí el que mostra és alguns dels costos i beneficis que normalment atribuïm amb un anàlisi cost-benefici d'infraestructures. El més habitual és els guanys en temps, però també els guanys amb seguretat, els guanys en pol·lució, en canvi climàtic, etc. I tot això més o menys és una metodologia que es ve utilitzant, que està bastant estandarditzada, que la Unió Europea utilitza de manera habitual, que l'utilitza el Banc Europeu d'Inversions, que s'utilitzen de manera obligatòria en molts països, no a l'estat espanyol, el qual és un problema perquè després ens passen coses com el que es passen, però sí, en molts països hi ha l'obligatorietat de fer aquest tipus d'anàlisi prèvia a qualsevol infraestructura que es vulgui portar a terme. Doncs bé, això són metodologies molt obertes amb el qual el problema sempre és ser capaç d'introduir un nou element a debat. I el que sempre han quedat coixes, el que sempre han quedat molt, molt poc utilitzades, són totes aquelles que tenen a veure amb l'ús del territori. És a dir, quan nosaltres creem una infraestructura de transport, una autopista o una autovia, el que estem és utilitzant el territori com a base, com a suport d'aquesta infraestructura. Normalment
quan fem una anàlisi de tipus cost-benefici, el que fem és utilitzar el cost de les expropiacions com el cost del territori. Però això no és veritat. Una expropiació realment no és ni un cost, és una transferència. Són uns diners que paga l'administració o l'operador d'aquesta infraestructura i que rep l'antic propietari. I que amb la mesura que els preus d'expropiació estiguessin ben fets i ajustats a un valor de mercat, en el fons, en un mercat eficient, serien una bona aproximació al valor dels fluxos futurs d'aquest terreny, d'aquest territori, amb la qual cosa aquesta escala és bàsicament neutra. Però el que no incluïm són els temes ambientals que estan relacionats amb aquest territori. És a dir, quan nosaltres fem una infraestructura i utilitzem un territori on abans hi havia un bosc, el que estem és perdent les funcions ambientals que generava aquest bosc. I per tant, seria bo que incluíssim aquests costos dintre del nostre anàlisi, més que no pas el cost teòric d'una expropiació, que no deixa de ser un cost que a més és un cost pactat, és un cost pautat per l'administració i que per tant no reflecteix tots aquests elements ambientals. Podem fer-ho? Comencem a tenir eines per fer-ho. Això que tenim aquí, per exemple, és un esquema de l'anàlisi de les funcions ambientals en el territori. Això és el cas del CO2. Què hem de ser capaços de fer? Doncs veure si quan nosaltres utilitzem un territori per una infraestructura, això afecta, per exemple, a una massa boscosa. Si afecta una massa boscosa, segurament això acabarà tenint un impacte sobre la regulació del clima. Amb què? Amb el tema de l'absorció del CO2. Què hem de ser capaços de fer? Ser capaços de buscar un indicador, en aquest cas podria ser les tones de CO2 per hectàrea que una massa boscosa és capaç d'absorbir, quantificar-les i donar-li un valor monetari, que no vol dir un preu, perquè el CO2 no té un preu, però sí donar-li un valor monetari. Que a vegades pot ser que no sigui únic. Quin és el valor del CO2? El valor que té el CO2 en el mercat d'emissions europeus és segurament massa baix, un mercat molt especulatiu, un mercat molt condicionat per les polítiques europees en temes ambientals, per tant, no se serveix. Uns valors associats als costos que pot tenir l'augment de temperatura? Sí, i això ens porta a literatura científica, que en tenim molta, que més o menys és capaç d'explicar aquests valors. O el de les multes per superar determinats nivells de concentració, com per exemple els que fixa la Unió Europea, en el cas de les ciutats que ultrapassen el nivell d'emissions. Per tant, tenim diferents mètodes de valoració, però el que és important és que podem tenir mètodes de valoració. I de fet, això també m'ho passo, tenim moltes metodologies diferents que són capaces de trobar externalitats diferents i valorar-les, des del valor de CO2, el valor de l'erosió, el valor de la biodiversitat, etc. Tenim eines per fer-ho. I a més, tenim la capacitat de fer-ho amb diferents nivells d'anàlisi. Per exemple, aquest quadre que veuen aquí no és altra cosa que els valors ambientals d'una hectàrea de territori amb els ecosistemes de Catalunya, amb dades de l'any 2013, que recull les funcions ambientals de determinats cobertes vegetals, intenta trobar un valor de les funcions ambientals per hectàrea i any. Sembla estrany, sembla una cosa una miqueta estranya, però tenim instruments per fer-ho. I a més, tenim instruments per fer-ho a escala global, com seria aquest quadre, que no deixa de ser un quadre amb el qual es busquen estudis científics arreu del món i s'adapten a la coberta vegetal catalana, però, i que pot servir com a referència quan fem una anàlisi, per exemple, de si hem de portar a terme una determinada infraestructura en un territori, però que després podem aprofundir molt més en funció dels valors orogràfics, dels tipus d'arbrat, de les característiques específiques de cada territori i fins i tot de finques concretes amb treballs de camp sobre el traçat definitiu d'una infraestructura. En aquest sentit, no fa massa, vaig participar en un estudi dirigit pel doctor Boada, Martí Boada, el catedràtic en Biologia, amb el qual intentàvem veure l'impacte de les alzines sureres sobre el territori i vam ser capaços de partir d'un treball de camp en finques concretes trobar valors ambientals convertibles en valors monetaris i per tant trobar una valoració. Tot això som capaços de fer-ho amb més o menys gràcia
I, per tant, això ens permetria introduir-ho amb els nostres anàlisis cost-beneficis d'infraestructura i que, per exemple, en el cas de Bracons, fóssim capaços de veure quin era l'impacte que havia tingut sobre el territori la posada en marxa o la pèrdua d'aquesta coberta vegetal generada per les infraestructures. Això és el que s'ha intentat fer amb aquest quadre d'aquí, que mostra uns resultats molt modestos i segurament necessiten una segona volta i una anàlisi més en profunditat, segurament a partir d'escales locals. Aquí el que em sortia a mi aquest estudi és que els impactes, les funcions ambientals representaven al voltant menys del 2% dels costos totals del sistema, el qual sembla molt poc per un entorn de valor ecològic i segurament es podria millorar si haguéssim fet un estudi no utilitzant dades globals, no utilitzant dades concretes del territori analitzat. Però el que sí que m'obre és un camp de treball que jo crec que és interessant, que és incorporar aquestes eines de valoració intangibles amb el món ambiental i introduir-les amb el món de l'anàlisi cost-benefici, amb tots els problemes que jo vull portar a terme. Però si no els introduïm, el que perdem és bona part d'aquesta riquesa que ens dona conèixer realment les conseqüències que té posar en marxa una infraestructura. I l'última. I l'última perquè... I aquesta, a més, és més una proposta de futur que una cosa tancada. I té a veure amb un altre dels problemes que a mi se'm plantejaven o de les inquietuds que a mi se'm plantejaven quan analitzàvem la posta en marxa de determinades infraestructures. És a dir, i a més és un tema que potser ara és poc important, però cada cop més n'està tenint. Que és tot aquest... I de fet, col·loquialment anomenem l'smart mobilitat, l'smart mobility, a tot aquest conjunt de coses que som capaços de fer per controlar de manera més exacta la mobilitat de la població. I de fet, cada cop més posem càmeres de control de trànsit, cada cop més posem aparcaments amb lectors de matrícules, estem desenvolupant sistemes de seguiment per satèl·lit que apliquem per cobrar peatges, per exemple, per cobrar tarifes per ús, en el cas dels vehicles de passats i també lleugers, control d'ocupació de vehicles per càmera, és a dir, quan anem a pagar una autopista de peatge hem desenvolupat polítiques, i a més, polítiques que tenen molt eficients, de dir, si un cotxe va ple, és lògic que pagui menys peatge, per què? Perquè està contaminant menys que cotxes que tenen només un sol usuari. Però tot això què comporta? Comporta l'aparició de molts enginys que controlen la nostra mobilitat. Això és negatiu? No, són elements favorables pel trànsit. I de fet, només cal anar a Londres i veure que dins de que van instal·lar el Congestion Charge al centre de Londres, és evident que la mobilitat al centre de Londres ha millorat. Però també és veritat que si circulem per Londres trobem una quantitat de càmeres que controlen el nostre pas moment a moment, que són brutals, i que a més són capaços de determinar on som en cada moment, i evidentment amb els cotxes, amb els autobusos encara més. Aquesta privacitat la percebim com un cost o no? És un cost que hem d'incloure en el nostre anàlisi? És a dir, hem de ser capaços de dir, quan nosaltres creem una infraestructura, tots aquests elements acaben afectant negativa o positivament la nostra privacitat? I és curiós que això és un tema que en l'àmbit del transport hem analitzat molt poc. De fet, el que apareix aquí és un programa europeu amb el qual vas poder participar sobre temes de seguretat i temes de privacitat, etc. I que feien molt l'èmfasi en el control de la població, en el control de la criminalitat, etc. Però, en canvi, no en el tema del transport. I la pregunta que jo tenia, o la inquietud, era veure, bueno, podem ser capaços de mesurar si la privacitat és remuda com un cost i, en tot cas, quantificar-lo? I normalment la metodologia que s'acostuma a utilitzar tenen dues bases. Una base és la base d'enquestes o l'altra la base d'experiments controlats. I aquí hi ha experiments molt interessants sobre, sobre targetes de crèdit o compres que et permeten comprar en determinats territoris donant les teves dades o no, que et permeten veure com la gent valora la seva privacitat. El que vam fer aquí és una cosa que, insisteixo, és simplement un obrir el camp a un territori que jo crec que té, que en el futur haurem d'analitzar amb molta més calma. En aquest cas, el que es va fer amb aquest territori és obrir unes enquestes sobre si a la gent que utilitzava les vies, les autopistes d'accés a Barcelona, això és una enquesta feta en l'àmbit de la regió metropolitana, de la metropolitana de Barcelona, li molestava o no ser filmat
a l'hora d'accedir a una autopista de peatge i, en tot cas, quines conseqüències econòmiques o quina disponibilitat a pagar o a ser indemnitzat tenia. De fet, els resultats, home, no és una enquesta de valoració contingent, però sí que és una enquesta que dona bastant uns resultats que a mi em sembla que són més ben interessants. Per exemple, només un 28, prop del 30% de la població li molesta o deia que li molestava ser filmat quan accedia a un peatge. D'aquests, quan li preguntava si preferien pagar o rebre una compensació per les molèsties ocasionades, la majoria preferien rebre una compensació que pagar per no ser filmat. Però també era important que quasi un, si sumem aquests 18 i 19, aquests no sé, o aquests altres, de persones que realment consideraven que en cap moment ells tenien que ser filmats quan entressin en una autopista. Per què? Perquè això afectava la seva privacitat i, per tant, consideraven que era un entorn negatiu. Clar, el problema de quantificar això en termes monetaris és un problema que tota la literatura científica sempre ha posat en manifest. Quan tu preguntes a la gent què estaria disposat a pagar per evitar un problema o què hauria de ser compensat per suportar el problema, la disponibilitat a pagar és molt més baixa que la disponibilitat a ser compensat. Això ja ho sabem, no? I és un biaix metodològic que sempre ens trobem quan fem qualsevol tipus d'aquestes enquestes. Enquestes que en privacitat s'han fet poques, però que en l'àmbit ambiental se n'han fet moltes. Doncs bé, jo aquí el que vaig fer va ser utilitzar aquestes enquestes per un determinat cas, que era el tema del descompte de peatges d'autoocupació als túnels de Vallvidrera. En el seu moment es va fer una proposta, una política que era reduir els peatges, sembla que és un 50%, si són 3 o més persones. Doncs bé, a partir dels resultats d'aquesta política i utilitzant aquest cost de la privacitat, veure si això tindria un impacte sobre el tema cost-benefici. I de fet, el que a mi em sortia, i no entro també en xifres perquè són molt incòmodes, però que els costos eren significatius. És a dir, que quan tu calculaves el cost de termes d'actuacions, el cost de la privacitat no era un cost marginal, era un cost important. Clar que l'exemple potser no està del tot ben triat. Per què? Perquè és un exemple amb una inversió molt petita, de fet, és una inversió purament tecnològica, poses unes càmeres i controles, i per tant, i que a més, com que es va optar per una política de descomptes relativament petita, doncs no ha provocat grans canvis amb els fluxos de mobilitat. Per tant, segurament això dona una sobrevaloració al cost de la privacitat sobre que no hauria de tenir segurament si analitzéssim altres exemples. Però que a mi em servia simplement per posar en evidència que aquest és un tema que no és un tema que podem, sobre el qual podem ser negligents o no dir res, perquè sí que és un problema, és un tema que ens vindrà en el futur, perquè cada cop més estem utilitzant aquestes eines de la Smart Mobility i cada cop més estem generant aquest problema o aquesta pressió sobre la privacitat de la gent. I res més, de fet, em vaig plantejar si treia conclusions o no d'això i em sembla que no, que és millor que ara ho parlem entre tots, però jo crec que el tema serà molt més interessant si entre tots ho batem. Espero no haver-me passat de temps ni haver sigut massa passat, sinó obrir coses per un debat posterior. Gràcies. Moltes gràcies, Albert Garola. Ara ens toca a nosaltres fer alguns comentaris o preguntes, com vulgueu. Hi ha un micròfon mòbil, t'agrairé. Ja sabeu que la norma que tinc és que el que el rep és el que després està obligat després a passar-lo amb un altre. Per tant, primer té la paraula l'Antoni Montserrat. Bé, jo crec que és un estudi molt interessant realment, per tant, només entraré en un petit detall. El tema dels canvis de la indústria hotelera al Garraf, jo crec que caldria introduir-hi
introduir-hi el canvi a nivell general de renda de la població. És a dir, perquè és evident que al llarg dels anys hi ha un canvi que fa que la gent, diguem-ne, abandoni les pensions i se'n vagi a buscar un hotel, etc, etc. I que aquest em sembla que no està directament contemplat en el model. Segurament pot ser marginal, però em sembla que seria interessant tenir-ho present. Sí, no, és que em sembla que té tota la raó. És a dir, una de les coses que sí que jo he anat insistint és que, d'alguna manera, quan jo parlava d'aquesta relació entre una infraestructura i els canvis en la seva productiva, es té una miqueta com a factor residual. És a dir, jo detecto, per les eines que jo tinc, que hi ha alguns canvis. Aquests canvis no els puc atribuir ni a una conjuntura econòmica diferent ni a temes sectorials que m'afectin i, per tant, intento atribuir-ho a les coses que em puc canviar amb el territori. I és veritat, no hi ha hagut només un únic canvi, hi ha un canvi a nivell de renda que pot justificar part d'aquesta evolució. També és veritat que en el cas del turisme a la Garrafa el canvi és en 8 anys. Per tant, el canvi és molt, molt espectacular, però sí que és veritat que són factors que fan que realment aquests estudis tinguin una part qualitativa, és a dir, no sóc capaç de dir el 50% de canvi productiu es deu a una infraestructura o no, perquè no tinc elements a conèixer per fer-ho. Però no em té tota la raó que deia. Bueno, no estranyarà ningú que primer saludi el professor Garola per encarar la complexitat necessària d'encarar, perquè si no, no avancem. Bueno, i d'això ja passo a la necessària complexitat. I d'això ja passo a dues concrecions com ha fet l'Antonio. Una, l'analitzar els impactes de la inversió de construcció. Has dit que depèn de diversos factors. Per exemple, l'estructura productiva de cada àrea, però he trobat a faltar, i segurament m'equivoco amb aquest criteri, l'oferta de mà d'obra. Perquè jo recordo que al Maresme va haver el Plan Zapatero d'inversions municipals per uns 11.000 milions a tota Espanya. Molt criticat, però el Maresme va servir de molt. Es van tapar rieres, es va fer voreres noves, es va asfaltar, que eren projectes ja licitats que tenia l'Ajuntament, però que no havia trobat contractistes i, per tant, mà d'obra del poble. I, en canvi, va ser molt criticat això, perquè va venir de Mataró, de Badalona, constructores mitjanes, que són les que podien fer. O sigui, ja m'entens, no? O sigui, que tingui impacte local, però si hi ha empresa i treballadors adequats. Bueno, i per últim, tinc la curiositat de saber, per si el conec d'altres vessants, aquest economista o enginyer que fa 100 anys va deixar un manual escrit a mà sobre economia del transport, no? Economia política era. Era un manual d'economia política. Ah, no aplicada? No, no era aplicada. I el nom? No el tinc. No. Per desgràcia no el tinc. Aquests apunts són els apunts a mà que no estan firmats. Ja. Estan a la Biblioteca Nacional de Madrid i... Perquè segurament era un economista d'altres vessants. Podria ser. Per cert, i amb això acabo fent tribut a l'Institut d'Estudis Catalans,
per cert, l'escola de Camins no arriba a Catalunya fins fa 35 anys. I aquí estàs parlant de que ja estava a Madrid fa un segle. Déu-n'hi-do. I li va costar molt Serratosa aconseguir-la. Una mostra, un petit detall. Gràcies. Bueno, econòmica es va demorar 14 anys, eh? Sí, a Madrid, els 42 ja estaven de facultat econòmiques, eh? Sí, sí. I es van fer tècnics comercials, de tot. Vull dir que vam arribar tard. A Barcelona, l'any 1954, es va inaugurar la Facultat de Ciències Polítiques, Econòmiques i Comercials. 54. 54. Tot, 12 anys. Però vull dir-te, les bones places de tècnic comercial, economista de l'Estat, ja estaven ocupades. Persones formades a Madrid, clar. I ben formada, eh? Sí. Sí, tècnic, sí? El cos de tècnics comercials, sí, sí. Jo et volia, al Margarola, fer Vinga. Un comentari sobre les infraestructures sense utilitat. O sigui, tu has dit una frase que la inversió d'infraestructures s'ha de fer perquè aquestes siguin útils. I tu mateix has esmentat 4 aeroports, que realment... l'únic impacte econòmic que segurament han tingut ha sigut el directe de la construcció, el crear llocs de treball en el sector de la construcció. Concretament, vull recordar que gràcies a un viatge que vam fer aquí de l'Institut d'Estudis Catalans a Castelló i a Morella, vam tenir l'oportunitat d'escoltar en l'actual director de l'aeroport de Castelló. Evidentment, aquesta persona no estava gens interessada ni gens de, no era gens defensora de la construcció de l'aeroport de Castelló. Explicava que era una infraestructura totalment construïda per raons polítiques i per interès d'una certa persona que era el de la Diputació de Castelló, que la Diputació de Castelló és la propietària de l'aeroport, no ho és... No és l'Estat, no és Aena, no és l'aeroport. I aquest senyor li han encarregat que faci el possible per recuperar els recursos econòmics d'aquella infraestructura. Realment li costa molt, l'ha dedicat a la reparació d'avions de tot tipus, no només. I em sembla que tenen 2 vols setmanals d'anada i de tornada a Bucarest, perquè hi ha una gran concentració de romans a la zona, i algun altre, sobretot a l'estiu. I en canvi, potser no has parlat d'una altra infraestructura que sí que realment va ser molt positiva pel país, que va ser el túnel del Cadí. El túnel del Cadí, que va permetre, doncs, va facilitar molt més el contacte, almenys entre el Berguedà i la Cerdanya, però sobretot també entre la Catalunya central i barcelonina i la Cerdanya. Només volia fer aquest comentari. Perquè el túnel del Cadí, jo realment era un altre dels que m'havia plantejat analitzar, perquè és un altre cas, com el del Garraf o del Bracons, on hi ha una zona on canvia radicalment l'accessibilitat per la construcció d'una sola infraestructura. El problema del túnel del Cadí és que no tenim una sèrie històrica de dades comarcals de PIB que ens permetin fer l'estudi. Aquest va ser el problema, perquè el Cadí és un altre cas on l'estructura productiva ha canviat radicalment al voltant a partir del túnel. Sí, sí. Sí. Joaquim. Xavier Ferriols. Hola, bueno, jo m'ha agradat moltíssim l'exposició de l'Àlvar. De fet, està en línia, ja el conec fa molt temps. Jo penso que destaco, i potser farà una intervenció una mica diferent de les que hi ha hagut fins ara, destaco una mica aquesta dialèctica que ha tingut ell entre, doncs, intentar sempre incorporar
les tècniques més avançades i els coneixements més avançats en aquest món d'infraestructures amb els seus anàlisis i després ell proposar millores d'aquest marc teòric que utilitza, diguem, no? Per tant, penso que això és molt valuós i per mi, i això és el que volia destacar, és la importància del paper de l'avaluador. La importància del paper de l'avaluador. És a dir, l'avaluador, i sobretot ja em refereixo a la tercera i quarta part de la teva exposició, l'avaluador ha de decidir si considera o no la funció ambiental i com i quin valor li dona. I ha de, entre cometes, arriscar-se a que un projecte no surti perquè justament amb aquest projecte he considerat la funció ambiental. O sigui, és un problema pràctic que ens podem trobar, no? I encara més amb el tema de la privacitat. O sigui, amb un cas, i sobretot amb el tema de privacitat, tenint en compte que no recordo el percentatge, però el percentatge de la gent que era sensible amb aquest tema no era massa elevat. I en canvi el tema de la funció ambiental crec que és un valor ja general i acceptat per tota la societat que és important tenir-ho en compte. Simplement volia, m'ha cridat l'atenció aquest paper important de l'avaluador i de la formació de l'avaluador a l'hora de que determinats projectes tirin endavant o no en funció de determinats paràmetres. Deixa'm afegir una cosa, perquè em sembla que és una cosa molt, molt important i molt, molt interessant, que és aquesta capacitat de decidir dues coses. Una és incorporar determinats elements nous a l'anàlisi cost-benefici i l'altra és ser capaç de discriminar quan es poden incorporar i de quina manera. És veritat que quan parlem de la privacitat, i aquest és un tema amb el qual hem discutit o hem parlat alguna vegada, clar, el fet de que només el 30%, només el 30% de la gent se senti afectada per la privacitat fa que qualsevol càlcul que facis doncs, clar, tingui una certa feblesa perquè hi ha una gran part de la població que no sent afectada, no sent com a molèstia. I per tant, aquí tindríem un dubte sobre introduir-ho o no. Amb el tema dels funcions ambientals tenim més metodologia, però també és veritat que encara cap país ha incorporat amb un anàlisi cost-benefici el tema de les funcions ambientals, perquè segurament estem encara molt discutint la metodologia per fer-ho. Però a mi m'agradaria fer un tema sobre el que dius, més que la metodologia o el càlcul o el número, un tema conceptual que per mi és una miqueta la clau de tot això. Al final, si acceptem aquest tipus d'eines, estem acceptant una cosa que també és difícil, que és que tot és sumable i que per tant no hi ha, en el fons, elements que quedin fora del nostre anàlisi. Què vull dir? Vull dir que si al final el valor de les funcions ambientals és petit respecte als beneficis, que sigui amb seguretat, en temps, en roda de puntuació, en temes, doncs hem d'acceptar el sacrifici de determinades cobertes vegetals per poder donar benefici a l'altre. I això és una cosa que a escala social també hem de ser capaços d'explicar perquè no sempre la societat o part de la societat serà capaç d'acceptar, perquè tenim molt clar que hi ha uns elements que són molt intocables i aquest és un tema que introduïm i que no introduïm. Socialment també som capaços de veure que introduïm, no només a escala de la valoració individual, sinó també a escala social, que és important acceptar com realment part del que podem comptabilitzar i el que podem analitzar. Sí, hola, Albert, i bona tarda. A veure, precisament quan has començat a parlar de coses intangibles, com és el valor de la privacitat, és quan a mi se m'ha suscitat una qüestió que seria la següent fase d'una anàlisi cost-benefici, que és com fem una adequada identificació dels beneficiaris. Haurà de plantejar-nos tres qüestions que jo crec que estan en aquests moments en el nostre país, en l'origen de molts dels conflictes en relació amb la utilització i l'adequada, diguem-ne, assignació dels costos de les infraestructures. No? La primera és, per exemple, si Bracons fos de peatge, quina seria la relació entre una cosa objectiva com és els beneficis reals, directes, percebuts per les dues comarques, i l'intangible de la reacció dels ciutadans de sentir-se
menystinguts, perjudicats, o, etc. Aquesta és la primera qüestió en relació amb la qual moltes vegades t'has de plantejar si la decisió sobre la projecció i execució d'una infraestructura no tenia en compte un cert consens amb voluntat de duració en el temps sobre de quina manera n'imputaràs els costos, especialment aquella part d'usuaris o de beneficiaris que es podien identificar. I aquesta ja és la primera gran qüestió. La segona ve pel fet de dir quina part de l'anàlisi de cost-benefici ha d'assumir-se que pot representar beneficis per generacions futures o beneficis per tercers que no puguis individualitzar i, per tant, no els hi puguis plantejar doncs, l'adequada repercussió d'aquest cost. No? I probablement, i aquesta seria la tercera, una constatació d'una reacció social a un determinat sistema d'imputació del cost de la infraestructura, de la seva inversió i del seu funcionament, perquè hi ha àmbits d'infraestructures en els quals els costos de funcionament i d'operació són tan o més elevats que els propis d'implantació, no hauria de ser pres en consideració pels poders públics a l'hora de dir ho sento, fins que no hi hagi consens no hi ha infraestructura. Sí, sí, també d'acord amb els comentaris que has fet i de fet tots aquests intents, i ho coneixes perfectament, aquest tipus de matrius que per exemple utilitza el sistema que té el departament per avaluar infraestructures, que intenta adequar una sèrie d'agents, són passos en aquesta direcció que tu comentaves, ser capaç d'individualitzar els costos i els beneficis i poder discutir, aprenent a cada social, què fem. No? Perquè també és important saber al final qui guanya o qui perd en cada cas, quin és el cost. No? I clar, l'autopista del Garraf, per exemple, és evident que el peatge és molt car, però també és evident que ha servit per transformar un territori i que, per tant, la percepció de l'usuari no hauria d'amagar el fet de que això ha tingut un impacte molt sobre el nivell de renda de la comarca i que, per tant, una cosa pot anar vinculada a l'altra. És a dir, hi ha un benefici que s'ha generat i que també sembla lògic que es beneficia d'aquest benefici no es pugui també aportar el pagament, mitjans de pagament. No? I això és un tema, òbviament, molt que podríem discutir molt i que aquest consens social que ens hauria de generar potser hauria de ser previ, però sí que és important introduir-ho. Aquí no està introduït, però introduir la dinàmica de com financem aquestes infraestructures a partir dels beneficis i costos que genera, jo crec que és un tema que hauríem d'incorporar. Del teu esquema o model que pretén ser normatiu, arribar a mesures, a normes, m'ha derivat recordar un pioner que jo vaig aprofitar el seu llibre quan vaig tenir que tractar coses d'urbanisme. Es tracta de Michen, que als 70s ja publica The Costs of Development, seminal. Només dos sucs de capítols. Un que afronta la complexitat de cost-benefici en una situació en què una fàbrica contamina els habitatges a l'entorn i fent el cost-benefici arriben a un cert equilibri, almenys provisional. La fàbrica es farà càrrec de totes les despeses per la neteja addicional que impliquen els fums a la roba. És bo aquest, eh? Però un altre és de més radical, i aquí ja no el puc seguir del tot, que és la seva denúncia del cotxe privat. En el sentit de els seus costos col·lectius, socials, de funcionament, de pavimentació, de semàfors,
d'accidents, de policia, superen molts possibles beneficis de privacitat. I arriba a proposar la seva prohibició. És que l'escola, aquest era la London, està en un centre molt congestionat de tràfic. Res més. Sí. Jo, a partir del tema de Bracons i del túnel del Cadí, jo crec que hi ha una diferència essencial i m'agradaria saber com es pot calcular. En el cas de l'eix dels Bracons va ser tot públic. En el cas del túnel del Cadí, el túnel en si és privat, però la inversió total de la infraestructura entre Barcelona i la Cerdanya és molt superior al cos del túnel. I aquesta part, i gran part, hi ha un tros que és fins a la sortida de Terrassa, que hi ha contínuament peatge, però després és públic. Després de la sortida de Manresa. Sortia a Manresa. Després, tot l'eix del Llobregat a partir de Manresa és públic. És un peatge a l'ombra. Però això també em fa pensar com es fa amb el la teva opinió sobre els peatges a ombres, com n'hi ha a l'eix transversal i n'hi ha a Sant Feliu de Guíxols, etc. Uf, és que és difícil, Aquesta és difícil. Jo sí que crec que hem de tendir a que el pagament d'aquestes vies de gran capacitat es facin pels usuaris. És a dir, ha de ser qui utilitza aquestes vies qui es fa càrrec del pagament i per tant de portar els fons que permetin construir-los i ara que els tenim construïdes, mantenir-los i fins i tot podríem discutir si també pagar les externalitats o no que generen, que això és un debat ja que ens porta fins i tot fora del marc normatiu de la Unió Europea. No? Però sí que jo crec que hem d'anar cap a sistemes de pagament d'aquestes vies de gran capacitat. Llavors, com ho fem? Doncs no ho sé, però potser el debat que tenim ara sobre si ha de ser a partir d'una vinyeta per disponibilitat o un pagament per ús és potser el que hauríem de plantejar-nos. De fet, és un debat que està a tota Europa i tota Europa està tendint cap al pagament per l'ús de vies de gran capacitat. Fins i tot Alemanya, que era el gran paradigma dels peatges gratuïts pels usuaris, ja no són gratuïts pels camions i en pocs anys deixaran de ser-ho pels turismes perquè estan amb el tema d'introduir un sistema de vinyeta semblant al que proposa la Generalitat aquí, és a dir, pagament per disponibilitat, per l'ús de les infraestructures. Per tant, jo crec que aquestes vies de gran capacitat hem de tendir a pagar-les als usuaris. I llavors, la discussió de... Llavors, òbviament, potser les vies urbanes o de peatges locals podem deixar-los perquè sigui l'administració pública, però aquestes vies de gran capacitat les acabem pagant, jo crec, que als usuaris, d'un lloc o d'altre. No, però jo el problema... Sí, no. Ai, perdó, doncs bé. El problema que plantejava era que hi ha tot un tram en què es paga peatge i que en realitat està finançat pel sector públic. Perquè tu arribes a Manresa i a Manresa no hi fa res, tu tires amunt. I hi ha una empresa que cobra sense haver fet l'obra. Doncs, home, cobra sense haver fet l'obra, va fer l'ampliació, el qual ha fet unes inversions per fer-lo i que les cobra a partir d'un peatge amb obres, és veritat. De fet, jo crec que el que hauríem de tendir és cap a un model únic, és a dir, això que tinguem autopistes de peatge, altres peatges amb obres, altres tal, a mi em sembla que és el que no acaba de funcionar o vies gratuïtes, etcètera. Hem de tenir un model unificat, és a dir, que per tant totes les vies tinguin el mateix tractament, això sí. Llavors, amb un anàlisi de tipus cost-benefici, això ens importa menys perquè l'important en un anàlisi de cost-benefici és els diners que es destinen a una infraestructura, independentment de qui es posi. Després ja tindrem una anàlisi de qui porta els beneficis i els costos d'aquesta actuació. Però jo crec que com a idea, la idea que no podem tenir diversos models de vies de gran capacitat, unes gratuïtes, altres de peatge, altres de peatge, hem d'anar cap a un model únic. I aquest model únic ha de ser per pagament per part de l'usuari. Jo sé que sí que ho crec.
Bé. Ah, ja, una pregunta, sí. Gràcies. A veure, és, jo he vingut aquí perquè jo penso que el tema d'infraestructures és molt interessant per l'economia i molt important. I l'estudi és molt, molt, molt tècnic, molt rigorós, i jo volia fer unes valoracions generals també, no? O sigui, l'Imperi Romà va col·lapsar perquè el sistema de transport terrestre no funcionava, o sigui, funcionava el transport marítim, les mercaderies, però en el mar, però en la terra no, o sigui, els camins que feien, fins i havien seguit inventant la màquina de vapor, els grecs van inventar la màquina de vapor, però no van fer una infraestructura terrestre per a les mercaderies, i va col·lapsar. I això em porta una preocupació, que pugui col·lapsar el sistema de transport terrestre i el sistema de transport aeri per la crisi energètica que potser ens ve a sobre, segurament. No hi ha res segur, no? Però quina previsió hi ha, si hi ha un problema, quina previsió hi ha en el transport? Parlo de opcions dels trens, en lloc de les carreteres, o opcions, no sé, opcions energètiques, o tecnologies de transport terrestre, de carretera, amb els, bueno, el tema energètic. Això és una, no? Això és una preocupació que tinc. I després una altra preocupació que tinc és el comerç. Clar, la globalització del comerç sempre hi ha tendències a acumulacions a centres de comerç, a centres comercials, bueno, o centres de transport, no? Madrid, per exemple, és un centre, no? O París, no? I això fa un impacte negatiu en la cosa local, no? En l'impacte local. Vull dir, el destrueix, o sigui, les grans acumulacions comercials que no fan distribució del comerç en el territori, doncs dona lloc a una acumulació sense distribució i a una crisi del comerç, no? O sigui, per exemple, parlo de Carl Polanyi, no? L'antropòleg economista que parla d'això, no? Bueno, són tres preocupacions que tinc, res més. Tants de cara al futur, per planificar el futur de les infraestructures, perquè és evident que canvis amb tot el tema de l'ús d'energies diferents es farà canviar la visió de les infraestructures i la visió de la mobilitat. Per tant, tot això són coses que hem de ser capaços de planejar a mig i llarg termini. D'igual manera que tots els temes que tenen a veure amb la congestió i amb l'acumulació de determinades zones que tinguin una sèrie d'atractius logístics o no, és estar preparats per tot el canvi que es pugui produir a mitjà del termini. Jo sí que estic d'acord en que són temes de futur i que haurem d'incorporar en els nostres anàlisis, puguem o no. Moltes gràcies, Àlvar, moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra contribució amb les vostres preguntes i comentaris. Et desitgem força èxit. Continua, sisplau, amb aquests estudis, perquè ens demostres, com ha dit en Cinturrós, el professor Cinturrós, que estàs tractant temes complexes amb molt de rigor i, per tant, et volem felicitar, a més d'agrair la teva presència aquí. Només volia fer un últim apunt de caire ecològic ambiental. Haureu observat, i aquí vull felicitar l'Institut d'Estudis Catalans, que ha substituït les ampolles de plàstic amb aigua i els gots de plàstic per gerres que omplen d'aigua corrent i per gots de paper. Això crec que segurament l'impacte ambiental és molt més petit que el que tu deies aquí de l'1,7%. Però sí que és un impacte sobretot psicològic
i social. I crec que hem de felicitar l'Institut per aquesta iniciativa. En tot cas, moltíssimes gràcies, Àlvar, i fins la propera.